començat... O sigui, el paio d'Access era un tio que va començar ell i va muntar una empresa, vale? I en va muntar uns quants aquí, no sé què, no sé quantos, i el van comprar. Surt aquesta, Sí, exacte. Està guapa la casa aquesta, per fer cul, no? Sí, té moltes habitacions. Aviam si trobem l'Uri. De què podíem fer algú? No ho sé, o zombis, o gore, o... Sí, algú, gore, no? Uri! Oriol! Que hi ets? Uri! Ué! Que hi ets? Deixem les coses aquí, tu. Aviam si el trobem. No hi és, no, l'Oriol? No? Doncs aquesta casa té moltes possibilitats. Sí, Heu agafat totes les càmeres, micros, carregades amb bateria... Sí, ho he agafat tot. Tenim tot. Bé, doncs anem a buscar l'Oriol. Sí. Sí, perquè aquesta casa és enorme i vés a saber on para. A veure si et trobem per aquí. Oriol? I aquestes escales podríem fer un plano aquí, Sí. Sí, quedarà guapo, Aviam si el trobem. Oriol! Oriol? No, aquí vaig anar ningú. Adéu! Oriol? Hola? Uau. Què és això? Per què? I això, ho heu vist? Què és això? Fa una mica de por, oi? Això és una verge, amb roses, un drac. Que raro. Quin llullo, no? Bueno, continuem buscant-lo, no? Sí, més aviat sí. Sí. Això és massa gran, Ens hauríem de dividir. Així trobaríem l'Oriol abans. Sí, estic d'acord amb tu. Sí, no? Mira, podem quedar aquesta porta. Va, jo també aniré a aquesta. Per la dreta, vale? D'acord, jo em quedo amb aquesta d'aquí. Carles! Jordi! Però què collons?